La cosidora i la patronista ultimen tots els detalls per a la posada a punt d'un nou personatge de l'imaginari festiu barceloní. És el Mustafà Petit del Pi, una rèplica del seu homòleg més gran, originari dels primers anys del segle XVII. La vestimenta i els ornaments emulen els del Mustafà Gran. Es tracta d'un gegantó que poden portar els nens i les nenes de 6 a 10 anys. No és només aquí a Barcelona, és una tradició que a moltes altres ciutats tindre les peces més importants d'allà en versió petita pels nens. Doncs aquí hem agafat una mica més o menys la mateixa idea, amb la intenció d'introduir més en aquest món els nens perquè així se sentin més seves les figures. L'associació ha posat en marxa una campanya de Barcami per sufragar les despeses d'un gegant que s'ha construït a un taller de Solsona. S'ha estrenat precisament aquesta, Mercè, un moment ben especial pels geganters del Pi. És un orgull veure, bàsicament no només per mi, sinó per veure la il·lusió que porta a treure totes les figures de Barcelona, no només en els nens petits, sinó en els grans també, i és una sensació indescriptible. Sens dubte, el gegantó serà ja ben conegut per la quitxalla gràcies a la cèlebre cançó que tothom ha cantat. El gegant del Pi.